encantada de tornar-te a veure. Deixa'm en pau, no estic per tonteries. Deixa'm que et vegi bé. Uf! Vaja, vaja, estàs molt trist. Què ha passat, Manet? Què passa? No em deixes que et vegi? Ai, que no! Ja sé el que vols! Em vols hipnotitzar! Hipnotitzar? Jo? Ho saps? Ningú confia en mi. Que sol estic. Tu has buscat! Marxa! Ningú vol ser-ho amb mi. No, marxa, t'he dit! Però si marxo no podré ajudar-te. M'és igual. Un moment! Tu podries ajudar-me? Jo podria fer que no haguessis d'abandonar el cel. I com ho faries? Tinc els meus recursos secrets, però abans has de confiar en mi. No, jo ja no confio en ningú. Oi, fas bé, però jo no sóc com un d'aquests amics teus tan natives que tens. Jo sóc de vida. Relaxa't i deixa-li fer. Si sents que et pot vèncer el son, refia't, relaxa i dorm. Refia't, relaxa. Oblida't del món uns segons, la serp se n'ocupa de tot. Si vols descansar plenament, apropa't, que jo et cuidaré. Refia't, relaxa. Si caus en un somni profund, estensa placer-ves amb tu. En blanc deixa la teva ment i mira que t'abraçaré. Refia't de la bona ser, relaxa't i deixa-li fer. Si sents que et pot vèncer el son, refia't, relaxa i dorm. Refia't, relaxa i dorm. Perdona la interrupció, Cap. T'agafa un mal moment. No, què es veu aquesta nova, la visita? Passava per aquí i he pensat. Vés a veure la Cap. Fa molt de temps que no vam patar a xerrar. Però ja m'has vist, cinc disculpes. Què feies? Res important, bueno, ella va fer una petita migdiada. Però m'ha semblat sentir que estaves cantant. A qui li cantaves, Cap? Jo? A ningú, no. Cantava per mi sol. Oh, sí? Sí. És que pateixo insomni. Oh, quin greu. Sí, no saps el que és horrible no poder dormir. Per això canto cançons per mi mateixa i així em relaxo i m'adormo. Autohipnosi. Deixa que t'ensenyi com funciona. Ara estic buscant el cadellet humà. Cadell humà? Quin? El cadell humà? El que s'ha perdut. No l'hauràs vist per aquí, oi? No. Oh, vaja. Ho faig de tant en tant per netejar les vies. Oh, sí? Sí. Bé, si veus el cadell humà m'avisaràs, oi, Cap? Oh, i tant, Xircan, oh, i tant, jo t'aviso. Xircan, si veig, t'avisaré, sí. Bé, me'n vaig en busca del cadellet humà. Hipòcrita, mentider, malvat, l'únic que vol aquest beneit tigre és menjar-se el pobre cadellet indefens. Pobre noi.
saps què és per mi? Sóc jo qui l'ha trobat i sóc jo qui se'l menjarà. Ets una mentidera! No puc confiar en tu, ni en tu, ni en ningú! Sí, tens raó, no. Perdona. Ho sento. No.